Des de dilluns passat, els clients de l'oficina que Catalunya Caixa té a la plaça del Pont de Pedra de Tortosa han de buscar una alternativa per fer les seues gestions. Ara mateix només funciona el caixer automàtic. L'oficina ha tancat les seues portes per vacances i no tornarà a obrir fins a finals de mes. 4 setmanes sense servei, que han tornat a encendre els ànims dels veïns que fa un any ja van denunciar un tancament similar. Aquesta entitat no respecta a ningú, ni als veïns ni a ningú. Simplement per qüestions econòmiques tanca una oficina durant un mes. Esta vegada no 3 setmanes, 4 setmanes, un mes, argumentant que són vacances. I estem convençuts, i és així, d'aquesta oficina del Pont, l'oficina Pont, de dintre estava Casa Viladric, los és rendible econòmicament. Això obligarà a que molta gent gran, gent que viu a Remolins, li toqui anar, si vol fer alguna operació, a l'oficina d'aquí de la plaça Alfonso. Rebutgem de ple aquesta actitud de Catalunya Caixa. El president de l'Associació de Veïns ha recordat que el rescat de l'entitat va costar 12.000 milions d'euros de diners públics i ha reclamat als seus actuals gestors un millor tracte cap als seus clients. Catalunya Caixa és ara propietat del BBVA.